Els bombers de la Generalitat ens estem trobant ja a principis d'aquest hivern recurrentment incendis de cobertes de fusta. Per evitar aquests focs aprofitem ara per fer una sèrie de recomanacions. Abans d'encendre el foc a terra és molt important una bona neteja del tub de la xemeneia, si pot ser per un professional millor, i després també tot el que és l'estructura del tub de la xemeneia, que hi hagi l'espai suficient, que estigui ben aïllat, etc. Sobretot cremar llenya de qualitat, que no sigui fusta tractada amb productes químics. Quan està funcionant el foc a terra, sobretot seria no tenir a prop del foc la mateixa llenya que estem consumint, cap estora al terra, cap sofà. Un cop ens anem a dormir o marxem de casa i hem d'apagar el foc a terra, tenint en compte que el tinguem ben apagat, o si queden brases, assegurar-nos que estan ben arraconades cap al fons del foc a terra i que tenim un mataguspires, que és aquella pantalla protectora que s'encarrega que les guspires que no et surtin a l'exterior.